Hola a tots i totes. Us presentem els cursos de català de nivells C1 i C2 per a la convocatòria del País Valencià. El funcionament del curs és el següent. Primerament la durada, començarem el dia 3 de juny amb una sessió de presentació, explicarem el funcionament, la mecànica del curs, resoldrem dubtes que pugueu tindre sobre les matrícules, sobre l'examen i sobre el curs, i després ja el dia 10 de juny ja començarem les tutories, que seran les classes pròpiament dites. I acabarem, en principi, el 14 d'octubre, tot i que la prova escrita serà abans, és el dia 3. Però com que l'oral és el dia 17 per al C1 i 24, em sembla, per al C2, ara ho veurem, allarguem una mica més per si algú vol continuar connectant-se i practicar una mica la part oral. D'acord? Recursos, què farem servir? Farem servir els llibres de Castellnou, el de C1 i els de C2, depenent del nivell que feu, necessitareu un o l'altre. I a la reunió de presentació també parlarem a veure com s'aconsegueix el material i tot. Això per una banda, suport físic. I després tenim suport digital, tenim la plataforma de formació del centre, que és on trobareu els temaris, els exercicis i tot. I utilitzarem Microsoft Teams, tant per a fer les connexions de les tutories setmanals que fem en directe, com per estar en contacte entre nosaltres amb dubtes d'última hora, enviar tasques, els retorns de les tasques corregides i comentades. D'acord? Farem servir aquestes dues vies. Com funciona el curs? Per una banda, teniu el treball individual, que és el que heu d'anar fent vosaltres a casa vostra, tindreu els temes, els exercicis i el solucionari de cada unitat, i és qüestió d'anar fent pel vostre compte, mirar-vos els vídeos explicatius de cada tema, on jo us faig les classes pròpiament, allí tindreu el vídeo de la classe, mirar-vos la teoria, fer els exercicis, corregir-los, i després ja comentaríem els dubtes que us hagin quedat sobre els exercicis. Trobareu les unitats, els vídeos i també trobareu models de proves d'anys anteriors, que les tasques que haureu d'anar fent també en part seran d'exàmens anteriors. L'altra part del curs són les tutories setmanals. Com ja us he dit, utilitzarem el Microsoft Teams per connectar-nos i utilitzarem aquesta hora de connexió en directe per a resoldre dubtes que us anéssiu trobant amb els exercicis, amb les solucions, coses que no acabeu d'entendre tant del temari, de la teoria, com dels exercicis, i dubtes que us vagin sortint sobre la prova, sobre el que siga, i així anirem fent un seguiment del progrés. Els horaris serà, en principi, C1, farem la connexió els dimecres de 18:35 a 19:30 i la de C2 a l'hora següent, de 19:35 a 20:30. Tenim aquests 5 minutets que em deixo al principi per a tindre temps de fer el traspàs d'una classe a la següent. Aquestes tutories se gravaran i es penjaran a la plataforma per a la gent que no es pugui connectar en directe, que les pugui visionar més endavant. I llavors els dubtes que em plantegeu poden ser al moment, si us connecteu en directe, o si sabeu que no us heu de connectar o no ho sabeu segur, podeu enviar-me els dubtes per anticipat i igualment durant la tutoria es resoldran i quan veureu el vídeo tindreu els dubtes resolts. També cap la possibilitat, si sou molta gent, de fer alguna tutoria individual per a coses ja més personals vostres que no vulgueu compartir amb el grup. Per això és qüestió d'anar-ho parlant sobre la marxa. I finalment està el lliurament de tasques. Com us he dit, els exercicis del llibre els feu i us els corregiu vosaltres, però el que sí que m'envieu i us corregeixo jo són les tasques. Són expressions orals i expressions escrites, és a dir, monòlegs i redaccions. Us graveu en vídeo si són orals fent l'exercici o escriviu la tasca i me l'envieu si són expressions escrites, i jo us faig una devolució en vídeo. Sempre us gravaré un vídeo individual, us l'enviaré pels xats privats de Team, comentant-vos el que està bé, el que no, el que es podria millorar, etc. D'acord? I 4 coses que heu de saber sobre l'examen. Nosaltres anem fent seguiment, és a dir, us anem avisant, esteu al cas que sobre el període de matrícules us anirem avisant, però ja us ho dic ara. En principi la convocatòria, primer heu de sol·licitar torn de matrícula, això es fa del 25 de juny al 6 de juliol, us donaran un dia i una hora per a entrar i formalitzar la matrícula, ja ho anirem explicant sobre la marxa, tranquils.
I després tenim les proves. La part escrita és el dia 3 d'octubre per a tots els nivells i la part oral és la de C1 és el dia 17 i la de C2 és el dia 24. Per això el curs, en lloc d'acabar-lo a finals de setembre, l'allargarem 15 dies més per si voleu fer una mica més de pràctica de la part oral. D'acord? Doncs més o menys això és tot a la sessió, si us animeu i us apunteu, a la sessió de presentació del dia 3, acabarem de resoldre els dubtes que no us hagin quedat clars en aquest vídeo. D'acord? Doncs moltes gràcies i espero veure's aviat. Adéu.